Juga Patrais es un proyecto de innovación social y urbana que estamos haciendo con el Trené, una escoleta infantil de Patrais, y también con otras entidades del barrio. Va sortir la idea d'intentar arribar a llocs o a institucions en les que poguérem fer algun tipus d'intervenció en el que és el carrer, el barri, els espais urbans. Pensar com podria ser un barri i una ciutat que fora útil i fora jugable tant per als infants com per als adults, ¿no? O sea, millorar la ciutat a partir de la seva mirada i de les seues vivències. Ver la ciudad desde los ojos de la infancia, ¿no? A través de distintas fases de investigación, primero para acercarte un poco a esa mirada, también de sensibilización a las personas adultas sobre todo. La mirada de per fi ens hem revelat i podem dir sí, la ciutat és nostra! Voleu que anem a passejar sense córrer? Les derives lliures són derives en les quals juntem a 6 infants, alumnes de l'escoleta, i quedem amb ells com a una hora determinada i els deixem fer, no? Els deixem lliures pels carrers, per la ciutat, i deixem que interactuen amb els elements urbans que es van trobar. Caminar sense direcció predeterminada, puguen entretindre's o puguen parar, girar, votar, observar qualsevol cosa decidida per ells. Y ver qué pasa, ¿no? en el espacio, cómo se relacionan con él, cómo lo habitan, cómo lo transitan. Una pilona que se troben pel carrer serveix per a pegar voltes i jugar a pillar, o un graó d'un comerç els serveix per a pujar, baixar, saltar, se converteix en una casa. Sempre anem a un ritme massa accelerat per a ells, sempre els portem de la mà, o en el carro, que el carro és el més limitant que hi ha, no poden fer res. No hace falta una gran atracción la calle para generar ese juego. Que tenen una necessitat de tocar, de sentir, no només d'anar
caminant cap endavant, sinó de tocar, de sentir amb tot el cos i ese camí. Hay muchos miedos o muchas inseguridades que ellos y ellas no tienen y que te arrastra un poco a verlo de esa forma, ¿no? Bueno, pues hay una puerta abierta, pues ¿por qué no voy a mirar, no? O ¿por qué no voy a sentirme invitada a entrar? Esa mirada de no pensar en el que anem a fer, no? El estar així i el ara, pues és molt important per a ells. I veig tan important i tan necessari que puguem canviar un poquet l'entorn, els espais urbans, el mobiliari, però en intervencions mínimes.